300 Premis Gaudí. Amb tots vostès, el presentador de la gala, Josep Maria Mainat. Començar a fer reunions amb tots els, tant les institucions com totes les associacions, les màximes que puguem, fins i tot abans de l'estiu, ja n'hem fet unes quantes, i a més també començar a treballar en els Gaudí de l'any vinent i també intentar ampliar els socis i sòcies. Volem que tota la gent que forma part de la indústria catalana se sentin interpel·lats per l'acadèmia, se sentin que els podem representar i poder augmentar el nombre de socis, perquè quants més serem, més força tindrem. Que m'han dit que el cinema català està en perill. Va, no em facis riure, però és increïble. Jo sóc un gran consumidor del cinema català. En sèrio? Tu mires cinema català? Pa negre, Tres dies amb la família, Estiu 1993... Jo penso que hem de treure pit d'això i crec que des de les institucions també en som conscients d'això, que hi ha molt de talent, i aleshores hem de buscar la forma de que aquest talent el puguem financiar i que es pugui crear una cinematografia forta i variada aquí, que faci tot tipus de cinema. I això és el que intentarem. En aquest sentit sí que penso que potser estaria bé tenir la complicitat de la televisió, perquè hi ha algunes cadenes privades que amb les seves pel·lícules realment ens les posen fins i tot a la sopa. Allò, estàs veient una altra sèrie i apareix el nino baixant per la pantalla o apareix el nom de l'altra pel·lícula per sota. No dic potser que siguem tan agressius, però sí que penso que podem arribar algun tipus d'acord per fer més promoció del nostre cinema. L'hem de fer créixer, ha d'anar encara a més poblacions, s'ha d'ampliar, s'ha de també fer, intentar fer-lo com a mitjà educatiu, és a dir, que a part de passar-lo per la nit, a les sales o on sigui, a les poblacions que algunes d'elles no tenen ni sales de cinema, també que es pugui fer amb la gent més jove, al matí o al migdia, un passi pels estudiants de primària o de secundària, en la qual comencin a acostumar-se a veure un altre tipus de cinema i a veure cinema del seu país, que està molt bé. Així crearem nous públics, que és un dels nostres objectius. Penso que això ja des de la Generalitat ja se n'han donat compte, han posat remei, ara hi ha unes noves ajudes. Jo crec que cadascú ha de rodar en la llengua que vulgui, però estic convençuda que molta gent hagués rodat en català si hagués pogut o si hagués tingut el finançament adequat des de Catalunya. Una taxa a les teleoperadores hagués estat molt, molt bé, jo crec, perquè era una manera de que ningú en sortia perjudicat. Bueno, sí, les teleoperadores que tenen molts diners, o hi ha les plataformes que tenen molts diners, en principi, i aquesta taxa ens hagués ajudat molt, hagués sigut un gran valor d'oxigen per la indústria.